aquesta setmana els nostres verdes parlarem d'un jugador molt determinat de Lleida. És, jo li dic que és una mamada, vale? És una mamada, i començaré és una mica d'història, vale? d'agost del 2022, Castelldefels, Lleida. Copa Catalunya. Era l'inici d'una era, il·lusions renovades. Nou president, nou entrenador, Pere Martí, no ho oblidem. I equip nou. Els 20 quilòmetres que separaven Barcelona de Castelldefels em van fer llargs. Estava impacient de veure la nova plantilla del meu equip. Vaig arribar justet al camp, com sempre, i no coneixia alguns jugadors. Un tal Ian, un tal Belló, un tal Yepes i un tal Quadri. Un negre enano i esquifit que feia realment molt mala pinta. Pensava que seria algun xavalet del filial o simplement algú que s'havien trobat per allà al voltant del camp del Castelldefels i faltava un per jugar i van cridar el xaval. Va començar el partit. Recordo que estava amb el company Albert Carbó i em vaig tindre prou amb dues jugades. Déu meu senyor, d'on ha sortit aquest negraco? Ràpidament vaig buscar d'on venia i vaig veure que venia del Villarreal C i de la Vall d'Uixó, de tercera regional o de regional valenciana. Poques notícies més. L'edat m'era igual, perquè mai em creuré l'edat d'un nigerià. 21 jugadors jugaven a futbol, però ell jugava una altra cosa. Ell surava pel camp. Ell aixecava el cap abans i després de rebre la pilota. Ell recuperava la pilota per anticipació, per intel·ligència, no per físic. Ell anava amb un Ferrari i la resta anava amb tractor. Recordo dir-li a l'Albert que aquest tio devia vindre a entrenar perquè devia ser amic de Pere Martí del Villarreal, però que era impossible que aquest tio vingués a quarta categoria. Dies més tard, ens van eliminar de la Copa Catalunya perquè Quadri no tenia fitxa. I uns dies més tard, també, Quadri va ser presentat com a nou jugador de Lleida per 3 temporades. Puc afirmar que és el millor jugador de futbol que hem tingut a Lleida la darrera dècada. Quadri li emet 1,74 d'estatura, però gegant com a jugador. La seva conducció de pilota és equivalent a fotre un polvo. El seu control de pilota és heroïna pel cos. Treure-li la pilota a Quadri és més difícil que acabar amb la sequera. Rep més hòsties Quadri en un partit que qualsevol legionari espanyol al llarg de la seva infància. Quadri Diamet és com aquella tia que un dia, que una nit et fas i saps perfectament que has tingut molta sort, que tu no et mereixes una tia així, que et va gran, però que te quiten lo bailao. Tinc la sensació que en Quadri a Lleida se li queda petit des del dia que va arribar. Ens va tocar la loteria i, a part, aquí 2 anys sense protestar, jugant-ho tot i rendint sempre per sobre de la resta. Quadri Diamet sempre riu, sempre simpàtic, sempre amable, mai cap pollo, mai cap comportament fora de to. Quadri mereix una estàtua, però com que no tenim un puto duro, no li farem estàtua. Quadri mereix el nostre amor d'alguna manera. Fa temps que hi penso. Quadri no pot marxar de Lleida així com així. I he pensat molt, i crec que ja ho tinc. És una proposta. Proposo que quan acabi la temporada se li posi una cadira al mig del camp d'esports, que es tregui la xorra i cada aficionat passi per allà per menjar-li uns segons al pavo. Que, per altra banda, deu calçar bastant fort. Quadri mereix marxar de Lleida amb un rècord Guinness. I el de mamades és possible. Quadri i Lleida mereixen passar la història junts. Ascens i rècord Guinness. Gràcies, Quadri. Gràcies per tant i gràcies per tot. Quadri Diamet. Increïble, increïble. Ni ens ho creiem. Des del primer dia que va estar aquí, que diem, a veure quan marxarà Quadri, a veure quan marxarà Quadri. Sí.